Fonamentalment, que és una ciutat que està cada vegada més abocada al turisme i no a les persones que habitem en la ciutat, per tant, això té una sèrie de conseqüències, que vol dir augment del preu de lloguer, que vol dir expulsió de les veïnes de les seues cases, que vol dir pèrdua del teixit social dels nostres barris, que vol dir especulació urbanística, que ho estem veient, no? Molta gent ara està marxant a altres barris, com Orriols, per exemple, quan la població autòctona o veïns i veïnes d'Orriols estan marxant a altres barris, com Torrefiel o inclús fora de la ciutat. I el procés d'expulsió que s'està donant ho estem vivint ara mateix a Benimaclet. Emocionalment la gent està fatal. Vull dir, la gent quan ha de deixar-se a casa està fatal. De fet, n'hi ha gent que no ha sigut capaç de fer igual una denúncia pública perquè no se sent capaç d'exposar les seues emocions fins al punt que això implica. No? És un tema molt dur perquè al final és deixar-te a casa, normalment és deixar-te a casa i el barri en el que estàs, tens la teva xarxa, tens la teva quotidianitat. Per aquí, 700.000, va, que és una ganga això, 700.000. 700.000 a la una, a les dues, 700.000 a les tres, per aquesta senyora d'aquí que ens està preparant de fer-ho. Nosaltres som de Sant Joan d'Espí i vivim a un edifici amb... són gairebé 150 famílies. El va comprar un fons inversor i ara, quan complia el lloguer aquest any, ens volíem pujar entre un 40 i un 100%. I ens hem plantat i hem lluitat i ara gairebé ja ho tenim. Hem pactat una pujada d'un 20% en 3 anys. No, perquè nosotros lo que queremos es pagar un alquiler, pero que sea digno y de acuerdo a lo que uno pueda pagar. Obreros, empleados que somos. En una situació de bombolla on bàsicament continuem patint la pujada dels preus, fins i tot s'ha agreujat en algun sentit. Habitatge públic de lloguer, el parc s'hauria d'ampliar moltíssim, estem en un 1,5 a la ciutat de Barcelona, quan segons la llei d'habitatge, sense anar més lluny, d'aquí 10 anys hauríem de tenir un 15%. Jo sóc jubilat i vic de lloguer i estic en un barri on hi ha un procés de gentrificació i d'assetjament per part de les immobiliàries. Per casa meva passen cada setmana gent dient a veure si vull vendre, que jo no sóc el propietari. Ara mateix en la llei d'arrendaments, clar, els contractes són de 3 anys, el que impossibilita que un pugui tenir un pla de vida, perquè en 3 anys et pugen el lloguer el doble igual, i clar, o sigui, has de marxar del barri, no pots planificar-te la vida i bueno, és un problema molt greu perquè moltes vegades has de sortir de ja no del barri sinó de la ciutat.